La Granollers Cup 2023 ha aixecat el taló aquest dimecres a la tarda amb l'acte inaugural que ha tingut lloc entre la plaça de la Porxada i el Palau d'Esports i que ens ha deixat imatges pel record amb més de 6.000 persones tant a la plaça com al pavelló. Una jornada que ha servit com a tret de sortida oficial d'una Granollers Cup de rècord. La Granollers Cup 2023 va aixecar el taló aquest dimecres a la tarda amb l'acte inaugural que va transcórrer entre la plaça de la Porxada, ahir més plena que mai, i el Palau d'Esports de Granollers. I és que aquesta 23a edició de rècord ens va deixar una imatge per la història de la ciutat, amb la Porxada amb més de 6.000 ànimes celebrant el tret de sortida del millor torneig d'handbol base del sud d'Europa. Un acte inaugural que va seguir fil per randa els cànons que marca la tradició d'aquesta competició. Va tocar de brincadeira per escalfar l'ambient, benvinguda de les autoritats amb l'alcaldessa Alba Barnosell al capdavant, Pilar dels Xics, entrada triomfal dels padrins, enguany Antonio García i Xandi Barbosa, i llançament de pilotes des del balcó. Bueno, evidentment és un dia de goig i de joia, és a dir, només es pot dir que estic molt content, però pensa que a darrere això hi ha molta gent treballant, hi ha molta gent que hi dedica tot l'any a preparar tot això. I veure Granollers així em fa sentir feliç, perquè no solament és una cosa de balonmano, sinó que també és una cosa de ciutat. Un acte inaugural que va començar, però, amb una part seriós, amb la lectura d'un manifest en favor dels drets de la comunitat LGTBIQ+. Una per una van desfilar també les més de 20 banderes dels països i les comunitats autònomes representades al torneig. Un acte que es va viure amb una amenaça de pluja constant que, al final, es va quedar en res, tot i algunes tímides gotes, i que va acabar amb la cercavila cap al Palau d'Esports de Granollers, escenari del segon acte d'aquesta inauguració. A poc, totes les delegacions van anar fent via cap al feu granollerí per viure un espectacle marcat per la llum i el ball. Els darrers en arribar al Palau, els padrins, que van arribar-hi sobre aquest espectacular clàssic. Ja a dins, les cheerleaders escalfaven, mentre els nois i noies de la CAP agafaven posicions a les grades. L'entrada de l'speaker oficial d'aquesta CAP va marcar el tret de sortida d'aquesta segona part de la inauguració, amb el tradicional jurament, espectacle de batucada, una actuació espectacular de les cheerleaders i un màping recuperat de les edicions prèvies a la pandèmia. Un acte inaugural que ens va deixar una altra imatge impactant, amb el Palau d'Esports ple com poques vegades s'ha vist. Amb capacitat per a 5.500 persones, més de 6.500 no es van perdre detall del tret de sortida de la Granollers Cup 2023. La pluja i les altes temperatures han marcat el primer dia de competició. Durant el matí, el sol i la calor han estat els protagonistes de la jornada, però a partir de la tarda la pluja ha fet acte de presència. L'organització ha treballat a contrarrellotge per reprogramar els partits exteriors i evitar embussos. La competició d'aquesta Granollers Cup 2023 ha començat aquest dijous a primera hora del matí. L'activitat ha estat frenètica a tots els pavellons i pistes en joc. Més de 300 partits en un dia que, avui, s'han vist afectats per la climatologia. I és que a partir de les 2 de la tarda la pluja ha fet acte de presència i s'han hagut de posposar i ajornar tots els partits que s'havien de disputar a l'exterior. L'organització treballava contra el rellotge a primera hora de la tarda per solucionar aquesta incidència i que no s'hagin de sobrecarregar la resta de dies. Per sort, cap a 4:15 de la tarda, el sol ha tornat a sortir. Sigui com sigui, però la pluja no ha estat cap impediment. Alguns es refugiaven a les carpes del village, mentre que els més petits feien allò que tots hem fet alguna vegada, jugar a xutar bassals. A dins del Palau d'Esports l'activitat era frenètica. Mentre la pista central, dividida aquests dies en dos, es disputava en partits tant masculins com femenins, qualsevol racó del Palau era bo per escalfar abans d'entrar en acció. Un popurrí d'equips i jugadors d'aquí i de fora, noruecs al costat d'osonencs o portuguesos al costat d'israelians. I és que són enguany més de 6.000 participants, 425 equips i gent vinguda de tot arreu, units per una sola cosa, l'handbol. Nos somos de Portugal, vienes con un conjunto de 100 atletas y dirigentes, y somos los Sisters Sport de Alcobaça.
Venim de Vic, del Humboldt Vic, i és la... Bueno, cada any venim, des del Covid i tal, sempre hem vingut. I com és que per què venim cada any? Perquè és una manera d'acabar la temporada amb equip, que acabem bé tots sempre, mai. No hi ha hagut cap edició que hem acabat insatisfets. Nosaltres venim d'Eivissa, del Humboldt Club Eivissa concretament, i és el segon any consecutiu que juguem aquí a la Granollers Cup, i estem molt il·lusionades perquè és una oportunitat de jugar amb gent de tot el món, i és un cop a l'any que es pot fer això, i estem molt agraïdes. La pluja de primera hora de la tarda ha fet que les graderies del Palau s'omplissin de color, tot i que l'activitat també s'ha deixat sentir per tota la ciutat. Banderes, colors i molta alegria. I és que avui ha començat allò que tots ells han estat esperant durant tant de temps. La CAP ja camina, i ho fa amb xifres de rècord. Xifres de rècord, 425 equips i fins a 6.200 participants. Unes xifres que han obligat l'organització a buscar nous escenaris on jugar els més de 300 partits diaris que es disputen a la CAP durant aquests 4 dies de competició. Avui coneixerem les 4 noves pistes de la Granollers CAP. El rècord d'equips participants d'aquesta Granollers Cup 2023 ha obligat els organitzadors del Club Balonmano Granollers a obrir el focus i buscar la complicitat dels municipis veïns. Una política que ja fa uns anys que segueixen, amb la participació de Canovelles i les Franqueses, i que en aquesta 23a edició ha donat un pas més enllà. I és que enguany s'estrenen fins a 4 pistes noves, totes elles inèdites a la Cup. Montornès entra a la família de la Granollers Cup amb el pavelló del Sorralet, una instal·lació esportiva amb un aforament per a 1.800 persones, amb dues grades periscòpiques, vestidors i tot tipus de serveis pels esportistes. Una pista de 55x35 que avui ha començat a lluir ja en el primer dia de competició. I de Montornès a les Franqueses, on a banda de les dues pistes de la zona esportiva municipal de Corró de Vall, en aquesta 23a edició s'hi ha afegit la pista de Can Prat. Un equipament modern i amb espai per unes grades, servei de bar i totes les comoditats pels esportistes, que poden escalfar còmodament mentre es disputa un partit. A Canovelles enguany s'hi ha sumat una nova pista, la de la pista poliesportiva polivalent del costat del camp municipal de futbol. Un espai obert però amb un sostre, ideal pel temps d'avui, amb altes temperatures i pluja. Per últim, també Granollers té una nova pista per la CAP 2023, situada al centre de la ciutat. La pista de l'Escola Municipal del Treball és un espai petit però acollidor que ja des de primera hora del matí ha començat a acollir partits de la competició. 4 nous escenaris que ajuden a assumir l'increment de participació i que s'espera que continuïn formant part de la Granollers Cup en l'edició de l'any que ve.